Bé, bona vesprada. Per tant, han passat 16 mesos des de la constitució del govern actual, primer format per Compromís i ADN, Morvedre, i després amb la incorporació d'Esquerra Unida. Amb un programa de govern que, a pesar de no disposar d'una majoria absoluta, estem portant a terme a un bon ritme, i això evidentment no significa que no hi hagi equivocacions i que evidentment tot allò que nosaltres desenvolupem en la nostra gestió està subjecte, com no podria ser d'una altra manera, a crítica. Ara bé, jo crec que seria el moment de fer-nos una pregunta, que jo crec que tot polític honest s'ha de fer, i si estem realment satisfets i satisfetes de quins són els resultats de la nostra gestió, és a dir, quina és la situació general de la ciutat, que és el que planteja este article 157. Doncs no, jo crec que la resposta hauria de ser no estem satisfets. No estem satisfets perquè encara queda molt de treball per fer. A pesar dels avanços que creiem que hem aconseguit. Encara, a dia 30 de setembre, hi havia 5.687 persones sense treball. Molta gent, moltíssima gent que vol treballar i no troba treball. I no ens val que l'atur hagi disminuït en més de 1.000 persones des del 31 de març del 2015, quan la xifra exacta era de 6.768 persones. Sobretot si pensem en els 2.781 que hi havia el 31 de març de l'any 2007, just al final de l'última legislatura, de la qual jo vaig tindre la satisfacció de formar part d'aquell govern tripartit format pel Partit Socialista, Esquerra Unida i Compromís. I també, evidentment, i no podem obviar-ho, del principi de la crisi. De fet, la situació de Sagunt és més o menys paral·lela a la general i l'atur està baixant des de 2013, si bé en els últims mesos el descens és més accentuat. Probablement perquè estem en un període, diríem, final del cicle de crisi aguda que hem hagut de suportar. En qualsevol cas, els efectes de la crisi han sigut cruels i han provocat un augment del sector de població en situació d'exclusió social. Si comparem les xifres de març de 2008 amb 20.836 persones afiliades a la Seguretat Social i observem que el 30 de setembre de 2016 aquesta xifra és de 15.018, s'han perdut 5.000 persones en aquesta llista importantíssima per a calibrar la situació econòmica. Una situació complicada, dramàtica per a moltes famílies i que requereix un augment important de la partida destinada a serveis socials, especialment en emergència. Senzillament hem de constatar, i els que estem a l'Ajuntament tots els dies ens arriben demandes d'ajuda, hi ha moltíssima gent que necessita de l'Ajuntament per a cobrir les necessitats bàsiques. Aquest és el primer objectiu, per tant, d'un govern, siga del tipus que siga, que ningú passe necessitat. I no sempre ho aconseguim. I a mi, com a alcalde, i m'imagino que a vosaltres, això ens fa
sentir vergonya de no poder arribar a tots els ciutadans, a pesar dels esforços, a pesar dels plans d'ocupació. És per això que una de les partides més importants i de les accions més importants del nostre govern se situa en l'àmbit dels serveis socials que gestiona Mònica. Plantegem un enfocament dels serveis socials no des d'una òptica purament assistencialista, sinó, evidentment, d'un concepte de societat que es basa en la justícia, en els drets, en la igualtat d'oportunitats, en el dret, de fet, a l'emancipació, quan, fixeu-vos, l'altre dia penjàvem una pancarta per a reivindicar aquest objectiu de pobresa zero. Una demanda que se situa en un context en què es calcula que aproximadament un 30% de la població està en risc d'exclusió social. Aquesta crisi ha fet els pobres més pobres i als rics els ha fet més rics. També és perquè, evidentment, darrere de la crisi hi ha determinades polítiques i una concepció del sistema que porta aparellats aquestes desigualtats que demostren que l'estat espanyol és un dels més endarrerits d'Europa, ja que la diferència entre els pobres i els rics és semblant a la d'alguns països en vies de desenvolupament. Són altres països d'Europa els que mantenen una major cohesió social per una major igualtat en les rentes. Per tant, la primera necessitat ha estat augmentar de manera significativa les ajudes dedicades a l'emergència. Altres mesures que hem incorporat són la del comptador solidari, perquè ningú, evidentment, puga quedar-se sense un recurs tan bàsic com l'aigua. Hem introduït també, per primera volta, en el pla d'inversions urgents, criteris per a que els serveis socials tingueren una parcel·la en aquest apartat i també perquè, evidentment, això suposava una ajuda a persones necessitades i el resultat el considerem molt satisfactori, de la mateixa manera que també van declarar al principi de la legislatura una ciutat, Sagunt, lliure de desnonaments. Per tant, així l'esforç d'aquest equip de govern ha estat important, tot i que no el podem considerar suficient perquè les necessitats són molt més àmplies que la nostra capacitat i perquè, evidentment, no podem oblidar que darrere d'aquestes qüestions hi ha insuficiències de finançament de les entitats locals que han de gestionar competències que no li són pròpies i que ens obliguen a destinar recursos que no ens són transferits des d'altres administracions. També el sistema espanyol de distribució del finançament de les administracions és absolutament singular. I els ajuntaments, que són l'administració més propera als ciutadans, hem de prestar moltes competències per a les quals no tenim el finançament adequat. Però, evidentment, la política de serveis socials és insuficient perquè, com veiem, no disposem del pressupost necessari per a poder cobrir totes les necessitats i arribar a aquest model de societat, de ciutat amb igualtat d'oportunitats. Per això hem hagut, i ho fem, evidentment, amb absolut convenciment, de generar dos plans d'ocupació per donar suport als més necessitats. Evidentment es tracta de mesures pal·liatives que són necessàries, però no són, evidentment, la solució. I tots ho sabem, i des del primer pla d'ocupació plantejàrem la necessitat de donar treball a aquelles persones que estaven en una situació més compromesa per la llargada de la seva situació d'atur, per la falta d'ingressos, etc. Per tant, el que cal, i en això ens hem empenyat d'una manera important,
posar en marxa mesures de recuperació i de creixement econòmics amb l'objectiu de crear llocs de treball. Precisament quan parlàvem setmanes darrere en el pla d'industrialització, algú apuntava que havia de ser pla d'industrialització i de creació de llocs de treball. I este és, sens dubte, el principal objectiu de la nostra gestió. Dos són els eixos principals. Per una banda, la reindustrialització, atenent al caràcter eminentment industrial de la nostra ciutat, sense prescindir d'altres sectors, com el de l'agricultura, que evidentment no estan tant en la nostra mà, i en segon lloc, la potenciació del sector terciari en allò que podríem ubicar en els àmbits del patrimoni, la cultura i el turisme. I de fet, hi ha un tercer que està creixent de manera molt important i és justament el del comerç, amb l'apertura d'un centre comercial, Epicentre, en les seues diferents fases, i de l'inici ja amb força de les obres d'un parc comercial que, almenys així sembla ser, va a possibilitar la creació de molts llocs de treball. Molts llocs de treball en aquest sector que, dit siga de passada, si comparem Sagunt amb altres ciutats de les seues dimensions, doncs hi havia com una mena de buit, amb Alzira, amb Gandia i amb altres ciutats que tenien els seus centres comercials. Tant en el cas de l'Epicentre com en el cas del nou parc comercial i en totes aquelles iniciatives, l'Ajuntament està signant convenis per a generar llocs de treball entre els nostres ciutadans desocupats. Pel que fa a la política de reindustrialització, com vostès sabran, hem passat uns anys durs, molt durs, que arranquen, per no anar-nos-en més lluny, del tancament de Galmet. Com vostès també sabran, l'empresa està ja a punt d'iniciar de nou la seva activitat amb la reincorporació de treballadors, molts dels quals van perdre la seva ocupació en aquell moment. No és el mateix cas el de Bosal, però sí que estem treballant de valent per a solucionar la recol·locació als seus treballadors i, tot i que no totes les notícies són positives, sí que els assegure que molt prompte tindran informació que ens donarà més llum sobre el futur d'aquest col·lectiu de treballadors que va perdre el treball d'una manera absolutament indecent. Estem treballant per a la implantació d'empreses, per a evitar els problemes d'algunes de les empreses que estan ubicades, per a ajudar a la seva consolidació i a la seva ampliació. Hi ha un moviment clar en el món industrial que ens fa ser optimistes. Evidentment, busquem empreses que vinguin a instal·lar-se i estem donant totes les ajudes possibles per a que els nostres polígons prompte puguen estar en condicions d'albergar aquestes demandes. No sé si després hi haurà ocasió, deixar de constatar que un dels grans problemes amb què ens hem trobat és precisament l'estat del nostre sòl industrial, perquè moltes voltes parlem dels milions de metres quadrats, però caldria veure en quines condicions ens hem trobat aquest sòl industrial. Perquè es pot dir que hi ha empreses que es volen ubicar i no sempre és fàcil. Hem de fer un gran esforç per a que tinguin les condicions necessàries. I és per això que una part molt important de la gestió d'aquest equip de govern i d'aquest alcalde especialment ha estat Parc Sagunt, aquest gran polígon que havia de significar pràcticament la solució del nostre futur. Ha sigut un any molt dur, duríssim, de negociacions per a que finalment
pogueren iniciar-se les obres. Un camí ple de mines que hem pogut sortejar gràcies a la gestió que hem desenvolupat en diversos àmbits. I de la mateixa manera que s'està treballant de valent en la solució als problemes de camí de la mar. Problemes d'infraestructures, de connexions, problemes també de preu en les parcel·les que feien que incomprensiblement les empreses que venien per aquesta zona preferiren altres polígons als nostres. Estem treballant de manera molt intensa i de manera molt especial els regidors del sector i la diputada Teresa García per a que aquests polígons disposen de les condicions necessàries. També ho fem en un dels principals motors de la nostra economia, que és el nostre port comercial. Un port que jo crec que ja era hora que entenguera que el port de Sagunt és una prioritat. No és un afegit, no és un muelle subordinat als interessos de València. I per a que entenguen, i això ho dic cada volta en els consells d'administració, que la zona logística de l'autoritat portuària de València és justament la nostra ciutat. S'han comès moltíssims errors en el desenvolupament de la zona logística de l'autoritat portuària per tindre una visió absolutament desenfocada del que és l'autoritat portuària i en part ho ha pagat el nostre port. Un port molt competitiu i que pot desenvolupar moltíssim més les seues possibilitats. I no sols hem fet aquest treball, sinó que hem desenvolupat després tindrà l'oportunitat Teresa García de desenvolupar-ho més, de reflexionar, i això és molt important, sobre les estratègies a seguir per a aconseguir de manera més efectiva aquest procés de reindustrialització. I en aquest sentit heu tingut l'oportunitat de conèixer les jornades de treball amb la participació de tots els agents interessats per a la redacció d'un pla d'industrialització per a la nostra comarca que jo crec que s'ha aconseguit en un temps realment rècord. Un treball intens, un treball que evidentment planteja quines són les directrius que ha de seguir el nostre desenvolupament i que crec que són un exemple no sols per a la nostra ciutat, sinó també per a moltes altres ciutats, partint de la base, evidentment, que el creixement industrial és clau per a la recuperació econòmica. I Sagunt és, sens dubte, una peça clau en el teixit industrial del País Valencià. Crec que així justament hi ha alguns dels èxits de la nostra gestió. No amagaré, evidentment, ja saben que no sol fer-ho mai, conflictes com el que tenim encara obert amb l'empresa Lafarge. Bàsicament per una discrepància quant a la manera d'assegurar la viabilitat de l'empresa, ja que, com vostès saben, nosaltres pretenem que hi hagi de manera simultània una protecció de la muntanya de Romeu i un canvi en el planejament que habilite una altra nova cantera. No vaig a insistir més en aquesta qüestió, però els asseguro que és el nostre objectiu, al marge d'interessos, de pressions i d'altres circumstàncies que no m'agradaria haver de repetir així, perquè no sempre són agradables. Deixant, perquè no tenim evident tot el temps del món per a centrar-nos en cadascun dels aspectes, com els he dit al principi, el segon gran eix de la nostra política de desenvolupament és aquest àmbit que se situaria al voltant del turisme, però que té en el patrimoni, en la cultura, en les platges, en el medi ambient, els seus àmbits de gestió més directes. Com saben, nosaltres hem llançat un repte que és el patrimoni de la humanitat. Aconseguir que Sagunt siga declarada patrimoni de la humanitat. I ho fem no sols perquè estem convençuts que tenim, diríem, la categoria, no sols nosaltres, sinó evidentment molts altres espais, per a poder ser considerat patrimoni de la humanitat,
i sabem que és un projecte ambiciós, sinó perquè necessitem, sens dubte, objectius comuns, objectius de futur, que ens facin remar a tots en la mateixa direcció. I, de fet, aquest objectiu ja està donant resultats. Hem sigut declarats capital valenciana de la romanització, ens han reconegut des de les Corts Valencianes, s'ha celebrat, així tenim justament una placa que commemora aquell històric fet, del Consell Valencià de Cultura, que és el màxim òrgan en assessorament científic, cultural, històric de la Generalitat. Una institució que està treballant amb nosaltres per aconseguir aquest objectiu. Hem obtingut també el suport de totes les universitats valencianes, a més de personalitats de reconegut prestigi com Santiago Posteguillo, Carmen Aranegui, Fernando Delgado i el més recent i possiblement el de major transcendència, de qui va ser durant 10 anys el director de la UNESCO, Federico Mayor Zaragoza, que confia justament en les possibilitats de la nostra ciutat, ell que va ser precisament un dels impulsors d'aquest tipus de reconeixements. Però tenim, fins i tot per damunt d'aquests reconeixements, el suport i la implicació de la nostra societat, dels col·lectius i dels ciutadans. Ni més ni menys que més de 1.500 persones van participar en les converses en la via del pòrtic. És a dir, i de les firmes que es van replegar, hem aconseguit generar uns suports, unes complicitats amb una societat que s'ha activat al voltant d'aquests objectius que il·lusionen. I, com ja saben, en el pròxim ple aprovarem la constitució del Consell Assessor de Medi Ambient. I mentrestant, per no sols treballar en aquests projectes, també ho estem fent en un altre reconeixement que és el de setxell europeu. I més enllà de buscar aquests reconeixements, que en definitiva són metes que ens fan caminar, estem treballant per recuperar i posar en valor el nostre patrimoni i, en definitiva, per convertir els nostres recursos en productes de qualitat. Productes turístics de qualitat i productes per als propis ciutadans. Hem sol·licitat recentment la inclusió dins de la xarxa de juderies d'Espanya, un fet d'alguna manera insòlit, ja que la nostra és la millor juderia, la juderia millor conservada del País Valencià i una de les més importants de l'Estat. Pròximament anem a signar un conveni amb el Patronat de Turisme, amb la col·laboració també de l'Agència Valenciana de Turisme, per a convertir la Casa dels Berenguers en el centre d'interpretació i visita de la ciutat. Probablement, si heu assistit a alguna de les xerrades en què últimament s'han celebrat en la nostra ciutat, amb la universitat, doncs ja saben que, i la regidora de Turisme ho sap perfectament, Maria, que avui, més enllà de tindre recursos, el que hem de tindre són productes i justament en el que s'ha de treballar és en convertir els recursos en productes. Algunes de les obres i actuacions per preparar aquests productes són la posada en valor del Temple de Diana, que ja poden visitar, també la necròpolis jueva, l'acròpolis més important que hi ha a l'Estat, les restes del Solar dels Horts, un projecte que ja se va iniciar en l'anterior legislatura, una nova senyalètica turístico-cultural. Estem treballant en el centre de visitants i el nou accés al castell. L'accés que s'havia plantejat no servia. A més, es plantejava que el centre de visitants l'havia d'assumir l'Ajuntament, aconseguit que això ho faci la pròpia Conselleria i en aquests moments s'està treballant ja pràcticament per a iniciar les obres. La posada al dia del catàleg de béns d'interès culturals i, en definitiva, ara mateix ja estem treballant en tot el que és l'entorn de la pujada al castell i del propi teatre. Així està treballant a fons Pablo Abelleira i tots els regidors implicats, evidentment, per a dignificar tot un espai que volem que estiga a l'altura de la categoria d'aixos monuments. Estem també plantejant l'ampliació de la Domus Baèvia,
en el 2016. Estem portant el projecte de reparació de la Domus dels Peixos, que ha tingut problemes d'humitat, estem treballant en la recuperació de l'aqüeducte romà i tenim un gran projecte per al Grau Vell, un projecte que estava en el calaix i que nosaltres estem actualitzant amb la col·laboració de l'autoritat portuària. Un dels grans productes que tenim, o si voleu, dels recursos que han de convertir-se en un gran producte, és el nostre patrimoni industrial. Ens hem trobat amb un problema que no entenem com s'ha deixat d'alguna manera degradar fins al punt en què ens trobem, i és que la fundació que havia de gestionar aquest patrimoni era pràcticament una fundació virtual, una fundació que havien abandonat els seus socis, una fundació on no pagaven els seus patrons, en definitiva una fundació absolutament abandonada i de difícil solució. Com ja hem explicat, estem en el tràmit de dissoldre la fundació, perquè la Generalitat, que s'ha trobat amb aquest problema i amb molts altres problemes arreu del país, no pot afrontar el que suposaria la continuïtat i, a més, no és ni tan sols el soci majoritari. Per tant, ja disposem d'un informe del propi secretari, més un informe de la pròpia conselleria, per a resoldre la fundació i, per tant, per a que siga l'Ajuntament qui assumisca la titularitat dels béns i la seva gestió. No hi ha una altra solució. 25 minuts, senyora. També estem gestionant la titularitat de la nau de tallers, que en aquests moments continua sent del Ministeri. I al mateix temps elaborant per part de la regidoria de Pablo Bellera un pla director de la gerència. Estem actuant en alguns espais de la gerència, obrint els carrers, consolidant algunes construccions. Les oficines pràcticament ja estan acabades, van a convertir-se en un espai per a la ciutat, també en la senyalització i, evidentment, també hem incorporat la participació a tot el tema del patrimoni amb la constitució del Consell Assessor. Pel que respecta a la cultura, evidentment, també és un producte important per a la cohesió, el progrés de la ciutat i per al seu desenvolupament, ampliant la programació ordinària amb una major presència de la nostra llengua i amb una de les agendes culturals més importants del país. Jo crec que moltes voltes els ciutadans fins i tot tenen la sensació d'una programació que no poden disfrutar per la simultaneïtat de molts dels actes, tot i que, evidentment, l'hem diversificat. Hem comptat amb una major implicació dels col·lectius i dels artistes locals, celebrat el 75 aniversari del concert d'Aranjuez, el Percumón, la mostra de cinema educatiu, les noves propostes musicals, el primer campus d'estiu de música, millorar les infraestructures, per exemple l'ascensor de la Casa de Cultura. I, d'una manera molt destacada, Sagunt a Escena, que per primera volta ha comptat amb la implicació directa del propi Ajuntament en la programació i que ja els anuncie que va continuar i va augmentar per a convertir aquest gran festival en una referència a nivell internacional. Per suposat, el turisme, elaborant des de la regidoria que dirigeix Maria un pla estratègic ciutadà del turisme, també amb participació ciutadana, incrementar el sistema integral de qualitat del destí, la col·laboració amb empreses diverses i ja s'està notant un augment notable, claríssim, de les visites a la nostra ciutat. L'objectiu és continuar treballant en una oferta diversificada de productes de qualitat, aprofitant els magnífics recursos de la nostra ciutat, patrimoni històric i industrial, la cultura, les festes, les platges, el medi ambient. Continuo o consumís el segon torn? Ara ja. Sí, vaig a consumir el segon torn. Consumiré el segon torn, d'acord? O una part del segon torn. Pel que respecta a les platges, els recursos evidentment són molt valuosos, hem continuat treballant i destacaríem la recuperació de la gestió directa per part del propi Ajuntament. Evident també
augmentant la qualitat amb la creació de nous serveis com la ludoteca de xiquets i una cosa molt important que crec que no ha passat desapercebuda, el reforçament de la seguretat. El reforçament de la seguretat, que en alguns casos era ben senzill. I pel que respecta al medi ambient, relacionat la posada en marxa de la Casa de Penya amb un conveni que permet ser un centre d'educació ambiental. Conclusió: indústria, comerç, turisme, creació de riquesa i creació de treball. Bona vesprada a totes i tots. Senyor Muniesa, li recomane que obri les seues fonts d'informació al respecte de l'estat d'esta ciutat perquè no tot és tan catastròfic i tan infernal com vostè acaba de descriure. Més bé, al contrari. Aquesta primera intervenció l'anem a fonamentar en dos vies. Per una banda, anem a aclarar conceptes que en les diverses anteriors han fet una foto de la gestió municipal que dista molt d'allò que s'està treballant i d'allò que s'està perseguint. I per una altra banda també els encoratjarem a deixar aquest neguit continu en el que viuen instal·lats i a que col·laboren en el creixement i en el portar a terme els projectes que aquesta ciutat necessita, perquè evidentment aquest equip de govern està conformat per 12 persones, però tota pedra fa paret i qualsevol aportació, siga de l'oposició o siga del govern, és benvinguda. Fa un any i mig que la ciutat de Sagunt va votar i va decidir un canvi en la direcció política d'aquest Ajuntament. Les eleccions de 2015 van vindre marcades per un fort cansament en la ciutadania, cansament de polítiques de retallades, de marginació contínua cap a la nostra ciutat i dels problemes generats per aquest abandó. Atur, empreses que tancaven, decisions com el catastrazo que carregava en el ciutadà els ingressos que la crisi impedia recaptar, etc. Sagunt estava convertint-se en una ciutat aletargada, víctima de la inanició que el Partit Popular havia imposat al llarg de 8 anys. Aquest govern es va trobar en un ajuntament avorrit, amb poca iniciativa, llastat per polítics que fugien de la seva responsabilitat davant d'altres administracions respecte de la nostra ciutat i que no decidien anar més lluny de les fotos que pogueren vendre i dels amics que pogueren mantindre a través de les tasques ordinàries de la política municipal. Una situació de deixadesa que no oferia garanties jurídiques, que ens portava al caos. Caos que ja vivien altres administracions com la valenciana amb 20 anys de govern popular que encara havia fet més palesa aquesta inanició i aquesta deixadesa en la gestió que al final conduïa al col·lapse de la pròpia institució. La ciutadania, amb més o menys olfacte, olorà aquesta situació i va decidir canviar el sentit polític de la direcció municipal. Les eleccions de 2015 empoderaren una majoria de progrés en Sagunt, i no només una majoria de progrés, sinó que a més s'apostà per una renovació quasi absoluta en els regidors i les regidores que la conformaven. De 12 regidors i regidores en govern, només un, l'alcalde, comptava amb experiència prèvia de govern i només coneixíem la política municipal en legislatures anteriors 2 persones. La resta s'estrenaven en l'àmbit de fer funcionar un ajuntament d'una ciutat de 69.000 habitants com la nostra. I sí, no podem negar cert grau d'inexperiència, que anem suplint amb aprenentatge, i cert grau també d'improvisació, que podríem veure des d'un altre punt de vista des de la espontaneïtat de qui s'enfronta al vell marc formal de les estructures institucionals i al qual ens anem adaptant també cada dia. Però el que no podem acceptar és la foto de desordre que vostès pretenen vendre, perquè darrere de les formes i de les paraules estan els fets i els resultats. Uns fets i uns resultats que ens avalen i que estan canviant aquesta ciutat i fent-la despertar cap al futur. Els resultats en aquest any i mig de govern són satisfactoris, sempre tenint en compte que podem fer-ho millor i que podem millorar cada dia. Podem afirmar que hem despertat a la nostra ciutat i podem constatar que la il·lusió està vencent cada dia la inèrcia negativa de quedar-se estancats, en la que vivíem instal·lats amb l'anterior gestió municipal. Els resultats de les gestions que s'han dut a terme en cada àrea han sigut descrits ja per l'alcalde, però principalment aquesta ciutat
ha tornat a ser visible. Tornem a existir dintre i fora de les nostres fronteres. Mirem i treballem amb els pobles germans de la nostra comarca i entenem a la nostra ciutat com a la germana major i amiga de la resta de pobles de Morvedre amb els que compartim i compartirem cada dia més projectes que vertebren el nostre territori. Igualment, la nostra ciutat, retrobant-se amb els seus orígens i reconeixent les seues arrels identitàries, ha sabut articular un discurs en el que tothom es senta còmode, sense renunciar o haver de callar, sense discriminar ningú per qüestions territorials, reconeixent la diversitat de la nostra ciutat sense que això constituïsca un problema, o el que és pitjor, un greuge, com abans solia ocórrer. La nostra riquesa patrimonial i cultural, unides al dinamisme que ens ha caracteritzat des de temps antics en la nostra ciutat, fan que puguem ser un poble més fort i amb més recursos per ajudar-nos entre nosaltres i fer que en Sagunt se visca millor. Els temps antics apostaren pel comerç, en temps més moderns per la transformació de l'agricultura i contemporàniament amb la indústria. Aquesta aposta per les activitats productives, unida a la nostra història, cultura i patrimoni, ha de traduir-se en un Sagunt del futur, amb més oportunitats per a tots i totes, amb més treball, amb nous sectors com el turístic o el comercial i amb major consciència que cuidant allò que tenim i cuidant-nos com a veïns i veïnes millorarà aquesta ciutat i millorarà la nostra situació particular, tal com està corrent i com hem demostrat. La meva intervenció va versar precisament en contrarrestar eixa visió negativa, eixa inèrcia negativa, eix egoisme que propugnen aquells que viuen tancats en una realitat petita, limitada i plena de prejudicis, tal volta per a justificar allò que ells no varen ser capaços de fer, però que això no els esgrimís per a llastar-nos i per a fer avançar a la nostra ciutat. Aquesta intervenció buscarà trencar eixa inèrcia de la que parlem, eixa resistència al canvi que els partits que es trobaven còmodes en l'anestèsia social i política en la que vivien pretenen imposar-nos de nou. Eixos enfados, que alguns diuen enfados, tal volta són fruit de fer front als problemes, de començar a dir no o de començar a dir així no, quan abans només es rebia silenci o ignorància de les demandes que la ciutadania feia. Hem de vèncer la inèrcia negativa en quant a la discriminació territorial en les inversions. Les inversions en el patrimoni tenen un retorn econòmic per a tots, ja que permeten sustentar i desenvolupar noves activitats. I aquestes inversions no deixen d'atendre a la resta d'inversions que són necessàries en la nostra ciutat. En quant a les particularitats que s'han descrit respecte del nucli del Port de Sagunt, dir que l'estadi del handbol té un horitzó de 2 milions a l'hora de realitzar la inversió, però que si la inversió està llesta actuarà de manera immediata. El fet de les conversacions que s'estan mantenint en costes per el tema del passeig marítim ens va a permetre reforçar i rellançar una zona vital per al turisme de la nostra ciutat, amb la qual cosa estem atenent les necessitats dels diferents nuclis de la nostra ciutat d'una manera més equilibrada i equitativa. Hem de vèncer també la inèrcia negativa en quant a la nostra visibilització externa, i ja hem tingut un bon exemple quan hem estat debatint. Per exemple, en Parc Sagunt, on abans hi havia una paralització crònica, avui hi ha un parc en marxa. Hem de recordar que l'anterior administració firmava convenis que diferien les obres sine die, que mantenien el parc com si fos un erial, que al cap i a la fi estaven parlant de lluitar contra fenòmens de deslocalització mentre ningú feia cas a la necessitat de fer front a les inversions en infraestructura que eren necessàries per a poder revitalitzar aquest parc. Igualment, ocorre amb les inversions en el port, que se topetem de manera reiterada amb els entrebancs o els pals en les rodes que l'administració estatal posa a la posada en marxa de tots aquests projectes, perquè totes les necessitats en infraestructures de la nostra ciutat passen per una pedra en el camí que se diu Ministerio de Fomento i que evita
que tiren endavant. I una pedra en el camí que esperem que no siga el Ministeri d'Hisenda en aquest cas en quant a les ajudes a la reindustrialització, perquè no és cert allò que se diu que l'Ajuntament no ha fet els deures, perquè l'Ajuntament sí ha fet els deures i ha treballat en el Ministeri d'Indústria, en els terminis en què el Ministeri d'Indústria estava, demanant-li. El que ocorre és que s'hem topetat en un tancament de pressupostos causat, segons ens deien des de Madrid, per la situació d'inestabilitat política en Espanya, que evidentment el que ha fet ha sigut encobrir noves retallades del Ministeri d'Hisenda, amb la qual cosa no només les nostres ajudes, les del Campo de Gibraltar, les de Teruel i el 30% de les ajudes del Ministeri d'Indústria. En la part d'Indústria s'han quedat sense donar, en la part del Ministeri d'Assumptes Socials un altre tant, en la part del Ministeri d'Infraestructures un altre tant. Per tant, no podem aixecar a la diligència que ha tingut aquesta administració i a l'agilitat que ha tingut aquesta administració de reaccionar veient el tancament dels pressupostos a la pèrdua de les inversions. La prudència no ens pot fer traïdors, però la imprudència tampoc. I és important, almenys que no es vulgui sabotejar la consecució de les subvencions a les que podem optar, que tinguem una actitud responsable respecte de les mateixes i que no ens posem pals en les rodes nosaltres mateixes, almenys a nivell municipal. Nosaltres hi tenim que demanar i exigir en altres administracions en les que compartim, partit, allò que la nostra ciutat necessita, ho fem i s'enfrontem moltes vegades als nostres propis companys. Eixa mateixa fermesa la volem en altres partits i que no utilitzen la política per a perjudicar-nos com a poble. Així mateixa, eixa inèrcia negativa en quant a visibilització externa també hem hagut de vèncer-la amb deutes històrics que per fi, amb aquesta ciutat estan pagant-se. El parvulari de Villar Parací, el Centre de Formació Professional Integrat, que recorde que el Consell Escolar Municipal digué que volia un centre de formació professional integrat, no especificar en quin lloc i que per tant no anem a perdre l'oportunitat de rebre un centre de formació professional sempre i quan el projecte incorpore a tots els centres de formació professional que existeixen en el municipi, com així ocorre per el tema de que vaig en un lloc o de que vaig en un altre, seria obtús i no seria lògic perdre una oportunitat en funció del lloc on vaig albergar-se d'aquest tipus i en la importància que té. Així mateix, l'IES número 5 i els avanços que s'estan produint tant en el Museu Industrial, on hem hagut de desfer una autèntica maranya d'abandó per part de totes les administracions implicades en l'època del Partit Popular i que estem a punt de desfer per a poder, aprofitar unes inversions que aquest Ajuntament ja ha realitzat, i igual ocorre amb la nau de tallers. Així mateix, altres de menor ordre, però també igual d'importants, igual d'històriques, com la Via Verda d'Ojos Negros, que està en fase de licitació el projecte i l'obra, i la Gola de Quartell, que se troba també en visos de poder executar-se. Ens quedaran pendents encara la connexió de la CV 309, que hem de fer coincidir amb les inversions que se tinguen que dur a terme en Parc Sagunt i en les inversions en la connexió ferroviària que ha de dur a terme l'autoritat portuària, si el Ministeri li deixa, que esperem que el Ministeri ens deixi, i ens llancem un guant per a que el Ministeri ens deixi i no ens bloqueja. I així mateix també el pont de Canet, el CRIS i altres necessitats que haurem de seguir pressionant per aconseguir-les. 8 anys d'invisibilitat anterior con un diputado alcalde incluido al que només li varen vendre el caramel de la connexió del tren al port, però que tampoc varen tindre la valentia de negociar en Madrid i de negociar en Adif. Però no se preocupen, que aquest govern sí que té clar que Adif és una inversió que és relativament barata i que entenem que entre altres deutes que té el Ministeri de Foment amb aquesta ciutat, eixa és una d'elles. Els saguntins amb el PP ens tractaven com als indis, o pitjor, com a un carrer de València que ens han tractat en èpoques anteriors, no amb la dignitat que mereix el nostre poble. Actualment, i malgrat la burocràcia administrativa en la que ens hem d'enfrontar, perquè els hem de recordar que en l'administració valenciana també s'està vencent una inèrcia negativa que no ve de 8 anys, sinó que ve de 20, malgrat aquesta burocràcia administrativa
I malgrat aquest desmantellament que ha patit la Generalitat durant l'administració del PP, també s'està avançant i que una volta superada aquesta burocràcia s'anirà més a pressa i se cobrirà amb major rapidesa les necessitats de la nostra ciutat. També, i sobretot ja passant a nivell municipal, hem de vèncer la inèrcia negativa d'enquistar els problemes i de no enfrontar-los amb diàleg. I dic diàleg, que no enfado, perquè és diàleg i no és bronca el que estem desenvolupant a través de les accions que pretenem dur a terme. Bronca tal volta per a aquells que estaven més còmodes vivint en la inseguretat jurídica. Bronca tal volta per a aquells que sense tindre les regles clares vivien millor, perquè quan no se tenen les regles clares, quan no n'hi ha regles o no se tenen les regles clares, l'oportunitat la tenen aquells que utilitzen l'administració o que utilitzen aquest fallo en les regles per a lucrar-se. Com ha passat i com ens ha passat tantes voltes en aquest Ajuntament. Hem passat d'anar tapant forats com les de les pífies urbanístiques del Partit Popular, que ens han costat tantes i tantes sentències. Les ejes 30, 5,3 milions, els espais anul·lats de la gerència, que al final han costat una indemnització de 4,5 milions en l'Àgora Sud, i els famosos 600.000 euros que se transformaren en 5.700.000 de la plaça d'Àngel Perales. Últimament també la Universitat Popular. I enfrontàvem també, si no arribaven a un acord en APSA, a altres indemnitzacions a través de sentència per a APSA que hem hagut d'avortar. Això és el que ens costa una administració que no s'enfronta i que no desenvolupa regles per als seus administrats. El govern del PP era un govern covard, que no enfrontava els seus problemes i que no decidia. Des de 2009 a 2017 sense pressupost, prorrogant-lo una volta darrere d'altra. Nosaltres no només no l'aprovarem, sinó que renunciarem a la seva aprovació en pro d'aquest diàleg, que vostès transformaren en bronca, que vostès transformaren en bloqueig i que al final no li varen permetre la seva eixida endavant perquè se lo prohibieron des de Barcelona. Això, respecte als comptes municipals, entenem que és una traïció que no té res a veure amb la política i que no té res a veure amb els interessos dels ciutadans, sinó que són excuses de mal pagador que només pretenien el bloqueig de la nostra administració. No s'atreviren tampoc a generar el debat que s'està produint amb les qüestions més polèmiques, com poden ser l'ordenança de les taules i les cadires, i tingueren en el forn o en projecte 8 anys una proposta que no va veure mai la llum. 8 anys. Nosaltres en any i mig estem intentant posar llum sobre un tema que té 8 anys d'inseguretat jurídica i de ninguna garantia per als propis hostelers. Tal volta, sense tindre aquesta garantia, sense tindre aquestes regles clares, per a alguns siga molt més profitós fer el que els avellisca. No foren tampoc capaços de defendre els ciutadans i ciutadanes de Sagunt davant del catastre. Al contrari, provocaven un problema de tal magnitud que encara estem patint. I li recorde, senyor Muniesa, que l'esmena que va negociar Compromís per al pla d'ajust permet variar el tipus de gravamen en l'IBI, perquè vostès pretenien aprovar un pla d'ajust sense possibilitat de variació per al tipus de gravamen, el que haguera provocat amb un catastrazo que aquest Ajuntament nadara en l'abundància, però que els nostres ciutadans i ciutadanes no només pagaren el 250% més, sinó que inclús aquest 250 podia haver-se transformat en el doble o en el triple. Amb la qual cosa entenga que no se poden matar mosques a canyonazos i que n'hi ha que mirar en cada decisió per el benestar dels nostres ciutadans i ciutadanes. Tampoc s'enfrontaren al conveni trampa o al conveni lleno de virus que ha qualificat el portaveu socialista respecte del tema de la FARC. És més, no, vostès pariren este problema, perquè vostès, per covardia a dir-li a una empresa que no se podia seguir agredint la muntanya en el bosc més important del municipi, en l'escenari de la nostra pròpia història, generaren un conveni ple
de condicions inaplicables legalment que evitaven, per una banda, propiciar l'alternativa i per una altra banda, protegir la muntanya. Cosa que hem hagut de ser nosaltres, que ja vàrem denunciar en el seu moment la impossibilitat de portar a terme aquest conveni trampa i la inseguretat jurídica que el mateix provocava, els que estem agafant el bou per les banyes per a superar aquesta inseguretat i per a afiançar les garanties dels veïns i les veïnes en la protecció de la muntanya i en les alternatives extractives per a l'empresa. 20 minuts. Ja acabem. La paralització de la gestió que vostès generaren provocava inseguretat jurídica. Eixa inseguretat jurídica se traduïa en pèrdues econòmiques i aquestes pèrdues econòmiques se cobrien pujant els impostos que tots els ciutadans i ciutadanes de Sagunt paguem. Per tant, estem parlant d'una gestió excel·lent. Excel·lent per als que no som ciutadans i ciutadanes. Excel·lent no sabem per a qui i no sabem per a què. Entenem que és difícil vèncer aquesta inèrcia, sobretot si se continua cultivant amb les poques espurnes d'estabilitat que encara hem de patir. Per això, en la segona intervenció parlarem no de mantindre's dintre d'aquesta inèrcia, sinó de reprogramar la ciutat, reprogramar-nos i transformar aquesta inèrcia negativa en una energia positiva que ens porti cap al futur. Moltes gràcies. Bona vesprada de nou. El problema quan es porten els discursos escrits prèviament sense haver escoltat és que es cauen molt fàcilment en contradiccions, no? Perquè si s'han fixat, quan jo he dit al principi de la meva intervenció que a pesar que havíem avançat, a pesar que evidentment hi havia gent que havia millorat la seva situació de manera objectiva, doncs nosaltres no estem satisfets en el sentit que hi ha moltíssimes coses per fer, moltíssimes coses per fer. I algunes les han apuntat vostès, però clar, que és que el senyor Castillo diria que jo he sigut optimista, així de principi, quan faig aquesta reflexió, demostra que vostè porta un discurs escrit i que li és igual el que diguem així. Però bé, és una manera de... El senyor Crispín també el portava escrit, també, però ha sabut d'alguna manera rectificar i reconèixer que n'hi ha, en la meva exposició, no un triomfalisme ni molt menys, seria pretensiós i estaria fora de lloc ser triomfalista quan, com he reconegut, hi ha tanta gent que encara necessita d'aquest Ajuntament per a cobrir les seues necessitats. En qualsevol cas, en l'últim torn ja tindré l'oportunitat de rebatre algunes de les qüestions que així s'han plantejat i d'aclarir-les, perquè jo crec que, tot i que les hem aclarit, les hem explicat, necessiten encara, segurament, una major pedagogia, probablement perquè no ho hem sabut fer bé, o no ho hem sabut explicar bé, o perquè moltes voltes no se vol escoltar, o perquè interessa desacreditar, o interessa, d'alguna manera, no acceptar que determinades coses van avant. I és que determinades coses són tan clares que van avant que intentar negar-les responen a una actitud com a mínim censurable, no? Sobretot quan se diuen en el to que ho ha fet el senyor Muniesa, que si d'alguna cosa és responsable és de la major paràlisi que hi ha hagut en aquesta ciutat en molt de temps. Bé, hi ha algunes àrees que han comentat els meus companys, algunes les comentaré de passada i altres les faré de manera més extensa. Hi ha un treball molt important de l'àrea de promoció econòmica a càrrec de José Vicente Muñoz en dues línies. Una és l'assessorament a aquelles persones que han perdut el seu lloc de treball, no el tenen i busquen. Crec que així s'ha fet un treball importantíssim pel que respecta a la preparació de l'empleabilitat de molta d'aquesta gent a través de la preparació de currículums, de l'orientació, de la presentació d'ofertes de treball, no sols, evidentment, per a treballadors d'una empresa concreta, sinó de tots. Especialment, clar, en la immediatesa que hi havia respecte a la problemàtica de Bossal, i que han tingut una atenció especial. I per altra banda, a les subvencions que ens arriben d'Europa i que molt poques voltes aquest Ajuntament ha sigut capaç de captar. I en aquest sentit nosaltres continuem treballant en projectes que hem estat a punt d'aconseguir. També, evidentment, les polítiques de comerç són importants. S'ha fet una continuïtat del treball que jo crec que ha desenvolupat
la senyora Peláez en els últims anys d'una manera interessant i per això justament el nostre AFIC està en el treball que està fent el nostre company Sergio Moreno, millorant, perquè aquesta és la nostra obligació, entre els 10 millors valorats en el nostre país. No? Hi ha un aspecte importantíssim en la gestió que és allò que fa referència a l'urbanisme i al territori, que per suposat qualsevol govern és continuador del que han fet els governs anteriors. Jo crec que Pablo Abelleira s'ha posat a treballar de manera molt eficient des del principi, amb un treball intens que està afrontant tant el que són plans urbanístics, modificacions, per exemple la del Sud 2 Est, que ens han permès facilitar l'instal·lació residencial, la reparcel·lació del macrosector 4, la finalització del D1 en la platja del Mardà, la reparcel·lació del SUM 5 a números àrabs, i treballem en aspectes pendents i molt importants com la plaça Bilbao, el PNN8, que són aquestes entrades, en aquest cas l'entrada a Sagunt per la part sud, o el polígon de Vallesa o la zona de Xurruca, espais que ens queden per finalitzar i en els que estem treballant i que pensem que podrem, si no finalitzar en la seva totalitat, almenys en els més importants. Però fixen-se, per exemple, en la quantitat de vials i de, se diu de manera poc satírica, no? El tema de les rodones. Les rodones són molt importants perquè serveixen per a millorar la connexió. I la finalització d'una sèrie de rodones i d'una sèrie de vials estan afavorint la mobilitat dins d'una ciutat com la nostra que té 2 nuclis importants de població i que ja disposa de com a mínim de 3 grans vies de connexió est-oest i que evidentment algunes en aquests moments, per exemple, estem ja realitzant la que unirà la redona que hi ha darrere de l'epicentre amb la d'Albert Einstein i amb això tindrem una connexió pràcticament total. Queda per solucionar un tema que tenim pendent, com és tancar el barri dels Metalls per darrere amb la connexió de tot aquest perímetre nord del Port de Sagunt. Ja estem treballant en l'adquisició dels terrenys i això també serà una realitat ben prompte. O l'ordenança de solars, ni més ni menys que 347 ordres d'execució. Hem parlat d'aspectes que probablement no compartim i que segurament haurem d'intentar acostar postures, com la sol·licitud a costes de la concessió del passeig marítim, perquè jo crec que hem de recordar que així es va perdre una oportunitat important de remodelar un passeig que jo crec que tots estem d'acord que no té una òptima ni funcionalitat ni imatge. Aleshores es tractaria que fora l'Ajuntament qui fora el titular de la concessió, i això evidentment ho hem fet d'acord amb les suggerències que s'han fet des de costes i poder actuar, perquè el que sí que ens han deixat clar és que ells no van invertir ni un sol euro. Per tant, serem nosaltres els que haurem de dissenyar conjuntament el pròxim espai del passeig marítim. S'ha parlat també de l'apertura del port comercial per a la integració entre el port i la ciutat i, evidentment, cal recordar que hi ha un conveni signat des de fa ja alguns anys per el senyor Alfredo Castelló i l'anterior president de l'autoritat portuària, que és paper banyat, que no ha servit per res. Som l'únic port del nostre entorn que està absolutament tancat a la ciutat, cosa que abans no passava. El port era una part de la ciutat i per tant jo crec que és la nostra obligació intentar obrir el port, integrar el Pantalan o la part del Pantalan que puguem, i en això estem treballant, en la redacció d'un conveni que siga una continuïtat de l'anterior i que siga real. Això no significa necessàriament haver de tirar a ninguna empresa. S'està negociant per a que se pugui traslladar a un altre lloc i de qualsevol manera ho farem de manera progressiva, però no podem renunciar a que el port forme part de la ciutat, perquè seria una excepcionalitat i a més la creació de llocs de treball que se podria generar seria molt important i sobretot una reivindicació que jo crec que és ja històrica, que és la millora de la façana marítima del Port de Sagunt, perquè és un autèntic desastre. Un autèntic desastre. Estem pensant en un projecte que suposa la comunicació del passeig marítim, ja veurem què passa amb el tema del malecón i tot el moll nord. Crec que en això hem avançat, perquè el port està disposat a cedir el moll nord a la ciutat i evidentment amb la reubicació de les empreses en el temps que siga o en el ritme que siga adequat.
S'ha parlat de mobilitat urbana, jo crec que hem avançat, s'ha millorat notablement la connexió interurbana amb noves parades, amb noves tarifes, amb nous horaris, això ja s'ha plantejat. El treball en l'àrea de manteniment que porta el company Pepe Gil crec que és importantíssim. Si farem una relació, no tenim temps que siga exhaustiva, de totes les obres de 2015 i 2016, segurament vostès dirien que són poques, jo considero que són moltíssimes les obres que s'estan fent amb diferents recursos, en la part ordinària del pressupost, també en els plans d'ocupació, Avinguda Europa, carrer Banys, carrer Abril, Maria Mestre, Sila Itàlic, Antoni Peruga, Astúries, podria continuar així, 25 o 30 entre 2015 i 2016. Les millores importants de zones de jocs, d'elements urbans, d'il·luminació. També en l'àrea d'activitats que gestiona Teresa Garcia s'ha agilitzat moltíssim les llicències, els ambientals, les llicències d'espectacles, les declaracions responsables, les inspeccions, i el mateix podríem dir de l'àrea de medi ambient, una àrea especialment sensible. Moltes voltes se planteja el tema del medi ambient com un aspecte conflictiu, i jo crec que si hi ha alguna cosa important en una ciutat és velar per la qualitat ambiental i especialment per allò que ens afecta. Jo crec que el treball que s'està fent des de la retirada de l'amiant, des de la gestió de residus, pensem en la instauració de la recollida orgànica, som un exemple en el tractament de residus al País Valencià. Hi ha moltes ciutats que ja ens han visitat i veuen que som, en aquest sentit, un exemple a seguir amb tot el que s'està avançant amb les noves ordenances. S'està treballant en un pla acústic que permeta precisament d'alguna manera coordinar o fer compatibles el descans dels ciutadans amb les activitats de caràcter d'oci, d'hosteler, i en un programa anual d'educació ambiental per a protegir no sols els espais naturals, sinó per a que els ciutadans siguin conscients de la importància que això té per a la qualitat de vida de les persones. N'hi ha molts representants de Lafarge, alguns volen centrar tota la problemàtica industrial ambiental en Lafarge. No sé si Lafarge és un partit que se presenta a les eleccions municipals, però a vegades fa la impressió. Hi ha gent que li dedica la meitat del seu discurs a parlar de Lafarge i dels problemes que té Lafarge. Així és que estem intentant buscar una solució, som nosaltres. N'hi ha d'altres que són tan submisos a les pretensions d'una empresa multinacional que legítimament està treballant en aquesta ciutat que possiblement els han donat a entendre que poden fer el que volen. I això és molt perillós. Això sí que és tremendament perillós, molt perillós, perquè així tots han de complir la normativa, tots, les grans empreses i les xicotetes empreses. I és millor que sapiguem exactament en quins límits estem treballant per a que no hi hagi equívocs, no hi hagi incerteses, no hi hagi confiances que al final porten a cap lloc. Tema del Consell Agrari que porto jo personalment, hem continuat amb la feina d'inversió en infraestructures agràries, però també en el medi ambient, en l'àmbit rural, per a millorar la qualitat de les nostres marjals o per a afavorir la prevenció d'incendis, per a retirar abocadors dels moltíssims que apareixen, i hem millorat la vigilància de l'àmbit rural, que no només és un tema que afecta els llauradors, sinó totes aquelles persones que tenen residència en l'àmbit rural, reincorporant un servei que s'havia perdut, que era el de la vigilància nocturna, que en aquests moments se presta, si no tot l'any, durant una part important de tot el període més important des del punt de vista agrícola, però evidentment també ajuda. Pel que respecta al Departament de Sanitat que porta Maria, Sanitat, Consum i Cementeris, a banda de l'ampliació necessària de nínxols, que crec que el govern anterior s'havia adormit una miqueta en l'ampliació d'algun espai, ho dic de passada, s'havia adormit i a punt d'estar de tindre problemes, si no m'equivoque. Una cosa que hem fet molt important i jo crec que demostra el talant del nostre govern, pràcticament el primer dia que arribaren va ser prohibir el sacrifici d'animals, prohibir el sacrifici d'animals dels que recullen els serveis que nosaltres contractem. Potser el nostre nivell, la nostra consciència animalista no siga la mateixa entre tots els membres del govern, com tampoc no ho és entre tots els membres de la societat. Així s'ha volgut
d'alguna manera incidir en que no estem d'acord. Clar que no estem d'acord en tot, però per exemple estem d'acord en sacrifici zero d'animals. Una altra cosa és com entenguem altres festes que treballen amb animals. El tema dels patos ha fet referència a una qüestió evidentment de caràcter purament legal. El tema de la SAC, que gestiona Teresa, jo crec que hi ha una millora notable de la gestió econòmica, l'empresa està perfectament sanejada i evidentment la seva implicació ara a partir de la recollida de la matèria orgànica de manera separada va ser un dels reptes més importants. També recorde la implantació del ecoparc mòbil que està donant un servei molt efectiu no sols en les àrees urbanes sinó també en les àrees de muntanya i en les platges. No volia tampoc obviar el tema de l'aigua. Sabem que la gestió de l'aigua és un dels principals motius de controvèrsia a nivell social i també a nivell polític. Nosaltres entenem, almenys jo des de l'alcaldia, que l'empresa està funcionant d'una manera bastant eficient. Recordem que la gestió de l'aigua no només és una qüestió econòmica, és una qüestió també de gestió del recurs i en aquests moments la xarxa d'aigua potable de la nostra ciutat és de les més eficients que tenen la resta de ciutats. Estem pràcticament en un 70% del rendiment de la xarxa. Amb unes tarifes probablement les podem discutir, però que tot forma part d'un plat com és la pròpia telelectura i s'estan fent inversions per aconseguir l'eficiència. Ja hem parlat també de la qüestió educativa, sobretot pel que fa a temes d'infraestructures. El que és cert és que el Villar Palací ja, evidentment, s'ha licitat, hi ha hagut unes baixes temeràries que han determinat un estudi per a la seva per a intentar que no hi hagi problemes després en l'execució, per tant estem parlant de mesos en el retard de l'inici de les obres. Crec que hem aconseguit negociar la incorporació de dues infraestructures molt importants i que van lligades en el mapa d'infraestructures que ha dissenyat el govern de la Generalitat, i en concret la Conselleria de Cultura i Educació, que són el número 5 i el Centre Integrat de Formació Professional. El número 5 i el Centre Integrat de Formació Professional van junts perquè, evidentment, la creació de l'Institut número 5 va a, d'alguna manera, possibilitar que un dels centres, en concret la Conselleria aposta per el Jorge Juan, siguin destinats íntegrament a la formació professional, com no pot ser d'altra manera en una ciutat industrial com la nostra. I pel que respecta al tema del conservatori, al qual s'ha fet referència, ens han assegurat que el conservatori està previst al ritme que possibilita la capacitat pressupostària de la Generalitat que s'incorpore a la xarxa pública de conservatoris. Però no va ser ni l'any que ve, ni l'altre, ni l'altre. Som realistes. Seria per a mi molt fàcil, en aquests moments, com ja he fet en altres moments, fer referència a com estan les xarxes de la Generalitat. Molt fàcil. I els asseguro que hi ha responsables, i fins i tot responsables penals, de tot aquest problema. Eliminació també de fibrociment al Baladre, 200.000 euros. No podem dir no solucionem tots els problemes, 200.000 euros, o solucionar els problemes del cronista Xabret, que va tindre un seriós problema que s'ha hagut de solucionar amb una inversió important. S'ha millorat el tema del transport escolar, amb noves rutes, una major implicació. Ens hem implicat també en la xarxa llibres. Ciutadans, en aquest any, s'han beneficiat de la gratuïtat dels llibres i l'Ajuntament ha tingut una implicació important, o els programes experimentals de 2 anys, o la potenciació dels Ludi Saguntini. S'ha fet referència a que hem posat en perill la UNED. No, el que no volíem és que se'ns prenguera el pèl i volíem que se'ns tractara com altres ciutats que tenien uns serveis de la UNED per un pressupost menor. Nosaltres volíem que ens tractaren exactament igual i això ho hem aconseguit i crec que no estaria mal que també s'acceptara això. Notícia important, reintroducció o reinstal·lació del CEFIRE que el govern del Partit Popular va retirar en aquesta tirallonga de retallades que ens va dedicar en els últims anys. A banda de la gestió directa de la UPE, recorda que hi ha hagut una sentència contra la decisió que aquí
moment. Hi ha altres nous programes. Parlar Guillermo, com a regidor de joventut, de tot allò que s'està fent en aquest departament. Jo crec que és una de les gestions de les quals podem sentir-nos més orgullosos. S'assegura que no hi ha cap ciutat, si abans hem parlat de programació cultural, no hi ha cap ciutat, cap, en tot el País Valencià que tinga el programa de joventut que té Sagunt. Cap ciutat. Ni de lluny. No se poden acostar. Programes innovadors, el Novembre Negre, en tots els nivells culturals, de formació, programes innovadors. Una gestió, jo crec que absolutament excel·lent. I el deute pendent, o el tema pendent de resoldre l'oferta jove al nucli de Sagunt que s'ha de resoldre a través del Mario Montreal. D'esports ja s'ha parlat, de festes, evidentment. Crec que hem millorat. Probablement se'ns pot criticar de no haver sigut molt atrevits en canviar el model de festes, perquè no tots compartim el mateix model de festes, però sí s'han produït canvis que jo crec que han sigut interessants. La veritat és que, Raül, jo ja sé que molta gent no està contenta amb la nostra gestió. Normal, no? Uns estaran contents, però tots enfadats. Jo no he percebut. Hem sigut absolutament flexibles. Laura diu que sí, que estan tots enfadats. Ho sentim molt. Procurarem canviar les coses perquè tots estiguin una miqueta més contents. Contentar a tots és realment molt complicat. Veritat, crec que nosaltres prenem decisions que són importants. De vegades hi ha gent que no està disposada al canvi perquè estan instal·lats en la seva comoditat, moltes voltes perquè també tenen interessos. Jo us asseguro que moltes empreses estan molt contentes. Jo els problemes que he detectat en la majoria de les empreses i que han pogut, diríem, nosaltres resoldre, siga Arcelor, siga Fertiberia, siga Tumesa, siga la major part de les empreses, quan ens han cridat perquè han tingut problemes, els assegure que hem acudit i hem intentat solucionar-les. Conflicte de Lafarge, ja li torno a dir que és un problema de difícil solució, però us assegure que nosaltres estem en la via de la solució. En la via de la solució, no en la via de la confrontació. Jo el que sí que els pregaria és que fórem més, diríem, no diria comprensius, més proactius i saber exactament, perquè nosaltres totes les decisions les prenem des dels informes, no sols des de la voluntat política, sinó des dels informes tècnics i jurídics que ens permeten prendre determinades decisions. En el capítol de personal jo crec que s'ha insistit, hem augmentat la partida de policia, com s'ha dit abans, perquè hi ha evidentment s'està intentant regularitzar la situació de molts treballadors en la mesura de les nostres possibilitats. Tampoc tenim les mans lliures per a fer tot allò que ens dona la gana. Hem de ser responsables, saber que tenim un pressupost. Sí que hem recuperat molts de serveis que estaven privatitzats, hem obert borses de treballadors, per exemple, molts laborals no fixos s'han convertit en indefinits. En fi, el senyor Sergio Moreno també porta el portal de transparència, sabem que hem d'avançar, però ja l'hem posat en marxa, i evidentment també el treball d'ADN Morvedre en el camp de la participació jo crec que és un dels més avançats. Teresa ja ha parlat d'Hisenda, així evidentment es parla de pressupostos prorrogats, nosaltres hem anat avançant, tot el món sap què va passar amb els pressupostos, tot el món, no vam cometre nosaltres cap il·legalitat, si de cas una ingenuïtat, que confiàrem en la paraula de persones que després se n'adonaren que no podien donar la paraula perquè depenien de decisions externes, cosa bastant incomprensible. Però és evident que estem fent una gestió econòmica, Teresa està fent una gestió econòmica molt brillant, estem baixant alguns impostos, no sols l'IBI, també estem treballant en la reducció, per exemple, de la taxa de FEM. En definitiva, estem complint de manera raonable amb el que s'espera d'un ajuntament com el nostre. I per tant, com a conclusió d'esta segona intervenció, hem avançat, hem complit amb gran part dels nostres compromisos. Miren, hem sembrat molt. La primera part d'una legislatura es dedica molt a sembrar, a començar projectes, a tindre idees. Estem tenint bona col·laboració de la Diputació, d'algunes conselleries, molts projectes que s'estan iniciant i d'altres que s'iniciaran en el futur, però, ho he dit abans,
que encara queda molt per fer. La crisi ha sigut devastadora, ens hem trobat en aquest inici aparent de recuperació que moltes coses no estaven preparades, en la tercera intervenció ja ho diré, però en qualsevol cas en política jo crec que la satisfacció és un luxe que no ens podem permetre, hem de ser ambiciosos. Crec que estem en la bona línia, moltes de les crítiques que vostè en fan estan fonamentades, jo crec que d'altres no sols estan desenfocades, sinó que parteixen, jo crec que en ocasions fins i tot de la mala fe, perquè les evidències és difícil que se puguen negar. Bé, anem a intentar transformar tota la inèrcia negativa que ha presentat el senyor Muniesa en coses positives que ens porten al futur per a la nostra ciutat. La primera, anem a repassar com se presenta la proposta de l'IBI en l'última comissió, per a recordar-li al senyor Muniesa que deixe de dir que anem a recaudar 1,5 milions més perquè això no és de veres. Anem a recaudar com a molt per part dels ciutadans fins a 200.000 euros més, el que suposa com a molt en un rebut mitjà 3 euros d'augment, que està per baix de lo que va augmentar l'IPC. Per tant, anem a baixar-li el rebut de l'IBI un 9%, que per a poder compensar el 10% de la pujada del catastre que vostès tramitaren i que vostès generaren. Això és la primera. L'altre millor al que vostè fa referència, i li demanaria, per favor, que fora clar i que exercia la pedagogia a l'hora de parlar i no enganyar a la gent, perquè al final enganyes a la gent, l'altre millor ve dels impostos que són els vices, que són el port, la regasificadora, etc., que ells estan al màxim perquè són les majors empreses que n'hi ha en aquest municipi i les majors empreses que poden contribuir en aquest impost que se diu IBICE, que per cert li recorde que vostès també han situat els graus màxims en la seva política fiscal. Per tant, no hem variat ni una coma la política fiscal que portava el Partit Popular, sinó és per a compensar aquestes malifetes que tenien que acabar pagant el ciutadà de peu, el que no li arriba a fin de mes, tenia que acabar pagant unes contribucions que revaloritzaven el seu valor catastral de la seva casa a uns nivells que no eren reals a l'hora de vendre-les perquè vostès feren la revisió catastral quan no tocava, que va ser en la legislatura anterior. Anem a transformar tot aquest debat o totes aquestes afirmacions que vostè fa, que són negatives al respecte del govern d'aquest tripartit, en energia positiva que ens porta cap al futur. I anem a emprendre per una de les majors frustracions que tenim en Compromís. En Compromís, que som els responsables de guiar i de portar endavant aquest equip, un dels peros més importants que ens fem a nosaltres mateixa és el de no haver sigut capaços encara d'haver traduït el govern d'aquesta ciutat, d'haver traduït en el govern d'aquesta ciutat la majoria de progrés que va triar la ciutadania. Seria curiós que per sentit d'estat el Partit Socialista fora capaç d'abstindre's per deixar governar a un partit podrit de corrupció en Madrid i que a nivell local ni tan sols fora possible una abstenció que facilitara els pressupostos. Que recorde en els pressupostos més socials que l'Ajuntament havia sigut capaç de conformar i que recorde que València té en PEIs 5 milions d'euros per a 700.000 habitants i que Sagunt pressupostava 1 milió d'euros per a 69.000, amb la qual cosa l'aposta per ajudar a aquells que més dificultats tenen era clara i el caràcter social d'aquests pressupostos era clar i no van poder tramitar-se. No creiem així, ni tampoc ho sentim, que aquest sentit d'estat que ha de tindre el Partit Socialista o que té que desenvolupar el Partit Socialista és el que ha de conduir-nos a tots i a totes a un escenari estable, on puguem encara més facilitar la vida dels saguntins i de les saguntines, ja que aquest objectiu és compartit. Aquest és l'esperit que ha d'imposar-se, tal com es va imposar quan vàrem introduir una fiscalitat més progressiva en aquesta ciutat i tal i com s'ha d'imposar en l'aprovació d'uns comptes o d'aquells acords estratègics per a la nostra ciutat i la nostra comarca
en tantes coses en les que coincidim ideològicament i refrendant també un pacte que s'està duent a terme a nivell del País Valencià i que està canviant moltes coses a nivell del País Valencià i també per a la nostra ciutat. Aquest sentit d'estat i de ciutat tampoc no ens farà oblidar a aquells que vulguin participar en l'oposició, vencent les inèrcies negatives, amb lleialtat, amb respecte per allò que els ciutadans han votat i pels objectius que compartim i que entenem que poden ser positius per a tots nosaltres. Exemples tenim, i exemples positius, no negatius com s'ha volgut fer veure. Per exemple, el pla de reindustrialització que hem abordat i que hem treballat participativament, no només des del punt de vista dels agents socials existents dintre del municipi, sinó que també s'han oferit a participar experts i tècnics de fora per, adreçar-nos en aquesta política industrial. Un pla de reindustrialització que desemboca en altres dos pactes. El pacte per la indústria, que té que velar per portar a terme les inversions a les que hem accedit d'una manera, entenem que poc ordenada, però això no lleva per a que no les apliquem a través de la pensada i de l'objectivació de les accions que volem portar a terme, i el pacte per l'ocupació, que hem de recordar que aquesta comarca, una comarca amb l'atur que té el Camp de Morvedre, encara no ha desenvolupat ni ha pogut desenvolupar mai un pacte territorial per l'ocupació. Primer, per la falta de visió de comarca que se tenia des d'esta ciutat, i segon, per la falta també d'implicació de la resta d'agents socials que formen part d'ella, que fins ara l'Ajuntament no li s'havia donat veu. El pla de reindustrialització té coses positives, que ja s'emmarquen i que ja estan revisant-se a nivell de la comarca. Per exemple, les ordenances que hem aprovat per a fer d'Ingruïnsa un polígon net, que ha evitat, entre d'altres coses, que activitats que són molestes per a la població, com pot ser un crematori, no s'instal·len. També s'ha reduït la parcel·la mínima de camí a la mar i també hem sigut capaços de fer una licitació de plecs de sòl industrial que incorpora criteris socials, que incorpora criteris ambientals, que incorpora penalitzacions per a aquelles inversions que no siguin productives i, sobretot, que fa que el sòl industrial siga accessible per a aquelles inversions que puguen vindre, ja que hem pogut baixar el preu 20 euros respecte a les mateixes parcel·les del mateix tamany que se donen en altres parts, com per exemple Parc Sagunt, i que també ens serveix per a marcar una política de preus en Parc Sagunt que facilite la inversió. Per tant, coses estan fent-se, avançar s'està avançant i hem de seguir treballant units en aquest tema. Jo els convidaria, i no me canso de convidar-los de nou, a que s'incorporen i participen, que no se queden passivament esperant a veure què passa amb la tramitació de les ajudes, perquè es tracta, normalment, quan tramitem aquest tipus d'ajudes, de col·laboració, moltes vegades interadministració, que requereix una tasca política que no només s'ha de fer per part de l'equip de govern, s'ha de fer per part de l'equip de govern, però s'ha de fer de forma compartida i de forma consensuada per tots. I aquest suport moltes vegades no l'hem trobat i s'hem vist a soles front a altres institucions que han aprofitat, que aprofiten qualsevol esquerda per intentar barrar l'avanç que necessitem en esta matèria. I necessitem avançar en aquesta matèria perquè tenim la major part del nostre sòl industrial buit. I com el tenim buit, fins que no tinguem una ocupació que considerem ja favorable, el que haurem de fer és, a través de les ajudes que tenim d'altres administracions o les que puguem generar nosaltres mateixes, espentar per a que el desenvolupament industrial funcioni per ell mateixa. I això és un poc el que els estem demanant que col·laborem. També existeixen exemples positius en la revitalització del patrimoni i de segona escena o la consecució de la capital valenciana de la romanització per a la nostra ciutat, cosa que fonamenta a través del patrimoni un altre recurs, com pot ser el turístic, que ens pot portar a altres oportunitats econòmiques. I sí que cal dir i sí que cal remarcar que l'alfombra roja no és la barra libre i moltes vegades n'hi ha que remarcar això perquè n'hi ha qui confon la barra libre con l'alfombra roja,
L'alforma roja és dir-li a les empreses quines obligacions tenen, quines regles han de complir i acompanyar-les per a que eixa ubicació genere el major treball possible i genere garanties per a elles que venen. Eixa és l'alfombra roja. La barra libre era el que vivíem abans i la barra libre és el que ha generat especulació i atur com el que hem viscut. Per tant, recuperem una actitud proactiva per a les polítiques estratègiques en el nostre municipi i intentem comportar-se de tal manera que els objectius puguem arribar a abastar-los. Perquè sí que tenim exemples positius també. En la implantació de la recollida de la matèria orgànica, per exemple, estem treballant de la mà. Hem aprovat una ordenança de residus on hem sacrificat la rapidesa per la seguretat. Anem més lents del que preteníem, perquè caminem més segur i perquè per poder aconseguir la implicació de tothom, tots els escenaris deuen estar clars i ser positius. Estem acabant de recopilar dades per poder quadrar una proposta on tot siguin beneficis ambientals, socials i també econòmics. I on ja no només Sagunt, sinó també tota la comarca, puguem donar un exemple de convivència, respecte i tancar un cercle virtuós en un món tan brut com ha sigut en el País Valencià el món dels residus. Eixa seguretat, eixe pas segur i ferm, continua portant-nos per els camins de l'excel·lència. Hem sigut triats per la Diputació per a la selecció d'un becari que ajude a implantar tots aquests sistemes. La SAG, com a empresa pública que se dedica a la recollida, continua consolidant beneficis. En 2015 va tindre 350.000 euros de benefici, en 2016 té un benefici acumulat de 900.000 i sense deixar d'atendre les necessitats de neteja que té la nostra ciutat. Hi ha aspectes en els que vivim millor que fa any i mig. L'atur no és el mateix que fa any i mig, encara que això no és una excusa perquè n'hi ha que seguir treballant fins a arribar a termes de plena ocupació. Els negocis tampoc són els mateixos que fa un any i mig. De fet, en són 495 més, a banda de tot el que se pugui generar a través de projectes com els dels centres comercials que estan desenvolupant-se. Per tant, sí que és cert que aquesta administració en números està treballant millor que treballava. Senyora García, ha finalitzat el seu temps. I aquesta administració continua compromesa en rescatar persones i en generar oportunitats i beneficis que ens ajuden a incorporar aquelles persones que ho tenen més difícil per a valer-se per elles mateixes. Moltes gràcies. Bé, anem finalitzant. Espero que hagi sigut un debat enriquidor. Espero que els companys de l'equip de govern apunten o prenguen bona nota d'aquelles propostes que consideren constructives. Un missatge al meu amic Pablo Velleira: mais fotos, si no sembla que no se facin coses, que com abans hi havia gent que encara no havia posat una rajola i ja estaven fent una foto, doncs sembla que l'obra és una de les coses que... per a que els ciutadans tinguin consciència. Bé, jo també vull agrair el to del portaveu d'Iniciativa Portenya, que tot i que discrepem en moltes qüestions, jo crec que al final, evidentment, coincidim en aquells projectes que són positius per a la ciutat, tot i que ells fixen la seva atenció en una part que per a nosaltres, evidentment, té la mateixa importància que la resta del municipi. Els projectes que compartim i en els que estem treballant són extraordinàriament importants i, tot i que encara estan en una fase inicial, s'estan donant els passos per a que siguin una realitat i milloren de manera molt important. Només discrepe del tema de la descentralització. Realment jo crec que tenim una ciutat bastant descentralitzada que permet que qualsevol ciutadà, visca on visca, no hagi de desplaçar-se per a fer pràcticament cap gestió. I en qualsevol cas,
que una persona hagi de fer un tràmit en un altre nucli, passa a la gent de Sagunt, passa a la gent del Port, i és absolutament intranscendent si realment creiem que estem en una mateixa ciutat. I per suposat, crec que moltes voltes les idees que se plantegen de manera molt visceral respecte del passeig marítim, respecte amb les quals han comptat amb la complicitat del PP, al final, si tenen una miqueta de memòria i reflexionen, veuran com han suposat un retard per a allò que vostès en principi defensaven. És important que quan parlem del passeig marítim pensem les oportunitats que s'han perdut o pensem, veritat, que si haguéssim plantejat les coses millor en la xerència probablement no estaríem en aquest nivell. Respecte de l'apreciació del grup socialista, jo crec que ha personalitzat molt en la primera intervenció i crec que la seva aportació al progrés d'esta ciutat és molt important. Crec que ha d'anar, jo crec que situant-se fora d'aquest àmbit que moltes voltes pareix que siga la santa companya, i crec que n'hi ha una sèrie de grups que són conservadors, vostès són un grup progressista, crec que han aportat coses interessants en qüestions importants i que a mesura que vaig avançant la legislatura doncs anirem coincidint. I en el cas de Ciutadans, simplement Raül i Blanca, jo crec que les aportacions que feu són positives. Únicament heu faltat a la vostra paraula, d'una manera que nosaltres considerem molt greu, i que responen a un partit que actua d'una manera que legítimament, evidentment, que nosaltres pensem que no tenen res a veure amb els interessos ni del nostre país ni de la nostra ciutat. Però això són qüestions que estarien fora de l'àmbit. Jo crec que som un govern, ho he dit al principi, que anem avançant, que en algunes coses, justament aquelles que vostès no han reconegut, estem donant molt bona imatge. Esta ciutat està molt viva en molts àmbits, molt viva, més viva que mai en molts àmbits. Som una ciutat que és referència i que ens traslladen des de fora què està passant a Sagunt, que es fan tantes coses, que quan es vol fer una reunió de no sé què venen a Sagunt, no donem abast. I això és així. I hem sigut capaços de projectar, jo crec que per primera volta, una imatge realment positiva. Probablement, en algunes qüestions, jo crec que s'ha sigut injust. La lluita de José Manuel Tarazona per el tema de la UNED ha donat molt bons resultats i se demostra com se defensen els interessos de l'Ajuntament, de la mateixa manera que ha demostrat una absoluta fermesa en la defensa de les infraestructures educatives que eren necessàries per a la nostra ciutat, com el número 5 i, efectivament, també el Centre Integral de Formació Professional, que ja estan dins d'aquest pla. Miren, no vaig a aprofundir més. Només els diré una cosa respecte del tema de la FARC. Nosaltres actuem de manera honesta, legítima, responsable, fidels als nostres principis, sense complexos, i ens recolza la llei, i ens recolzen els informes que elaboren els tècnics municipals. Jo us vull recordar la història de tot aquest procés des de fa molts anys, com hi hagué una declaració d'interès comunitari negativa d'aquest Ajuntament, com hi hagué una declaració d'interès comunitari negativa del govern del PP en la Generalitat, de com s'intentà regirar aquella situació, de com s'han anat prenent una sèrie de decisions que crec que al final han intentat que aquest procés avance de manera insegura. Jo els assegure que per la nostra banda hi ha una disposició a trobar una solució que passa de manera ineludible per la protecció integral de la muntanya de Romeu, perquè és la nostra obligació, preservar el medi per a les generacions futures. I fins ara el que ha fet aquesta empresa ha sigut destruir el nostre territori. Això és el que ha fet. I jo crec que ara cal buscar una alternativa que ens permeta avançar en solucions que siguin reals i que respecten el medi ambient. Més enllà de frases fetes i de que sí, jo estic a favor de la protecció de la muntanya de Romeu, però
Per altra banda, torno a insistir, la nostra relació amb les empreses és magnífica. Treballem colze a colze amb totes aquelles empreses que ens sol·liciten la seva col·laboració i ho saben perfectament i han solucionat diversos dels problemes que hi havia. Respecte del passeig marítim, evidentment podem avançar, però també recorde com es va perdre una oportunitat, també per prejudicis, d'una inversió importantíssima que haguera regenerat un passeig marítim que comença a estar desfasat i que nosaltres podem, si ens posem d'acord, canviar de manera important. Ha fet una pregunta respecte del Sender Blau i del Delta. Este és un dels projectes que ja tenim pressupostats, estem treballant per ajustar un projecte que ja hi havia, estem esperant que costes es diga que no hi ha cap problema, com ha de ser el perfil del pas i convertir tota l'àrea del Delta en una zona verda, pulmó, per al Port de Sagunt i per a tots els ciutadans. És un projecte molt avançat i que prompte podrem compartir. I pel que respecta a la integració del port i la ciutat, jo crec que això, senyor González, és inqüestionable. Això està per damunt de moltes altres qüestions. No podem tindre un port tancat, incloent el Pantalà. Per això s'està treballant en buscar una solució i una idea. De fet, nosaltres ja fa molt de temps que treballem. Quan Teresa i jo estàvem a soles, estàvem presentant al·legacions i veiem què estava passant a Castelló, què passava a Alacant, què passava a Gandia, què passava a València, què passa a la Corunya, què passa a Sydney, què passa a tot arreu. Este port no pot ser una excepció, forma part de la nostra ciutat i per tant hem de poder accedir. Respecte de la connexió ferroviària, mira, no sé quin dubte hi ha. Jo si en alguna cosa estic gastant tots els meus esforços en aquesta qüestió, en el port, en l'àrea industrial. És a dir, l'autoritat portuària de València, mentre el Partit Popular promet al port de Barcelona que va millorar les seues condicions per a que sigui el més competitiu del Mediterrani, l'autoritat portuària de València ha d'invertir 40 milions d'euros en la connexió a la línia ferroviària. L'Ajuntament ja ha donat el seu vistiplau, ja està en Adif i no contesten. No contesten. Adif no contesta. Està bloquejant, i això ho va dir l'altre dia, no sols el president de l'autoritat portuària, sinó que ho ratificaren tots els empresaris, tots els grans empresaris que estan representats en el Consell d'Administració. Ni tan sols estan donant llum verda, és molt greu, senyor Munissa, no se'n riga, és molt greu. Ni tan sols estan donant llum verda a la inversió de 4 milions d'euros per a que millorem la línia Terol-Saragossa. Sagunt-Terol-Saragossa. Ho tenen bloquejat i paralitzat. Per què? No ho sé. Però és molt greu perquè això sí que costa llocs de treball. Això sí que costa la instal·lació d'empreses. El Partit Popular és destructor del nostre teixit productiu. És un partit antivalencià i ho demostra cada dia. Cada dia. No estic encara... No, però és que això és molt greu, perquè això m'ho he de tragar jo quan vaig als consells d'administració i venen allí i tots els empresaris, no estem parlant de partits abertzales, no estem parlant de partits abertzales, estem parlant dels representants dels empresaris valencians que se tiren les mans al cap quan comproven de quina manera ens estan marginant. És que és molt greu, això no és qualsevol cosa, això és arruïnar-nos. És arruïnar-nos. Es estan arruïnant de manera probablement deliberada. Però nosaltres, de moment, 40 milions d'euros, connexió ferroviària, millorar de la línia, mentre vostès es dediquen a posar 1.600 milions d'euros per a que l'AVE arribi a León. Que l'estudi de retorn d'aquesta inversió deu ser importantíssim, no? En respecte del CRIS, evidentment, anem a continuar treballant. Lo del tren de Rodalies, evidentment, és una qüestió que nosaltres estem defensant. Podríem parlar en el tema de la nau. La nau, en aquests moments, està en litigi perquè el govern del Partit Popular no va resoldre la permuta. Hem intentat parar el contenciós, està parat, hi ha una valoració per 3 milions i mig d'euros i estem o bé en la permuta o bé en la compra. La Conselleria de Cultura avui ha fet arribar a la secretària autonòmica d'Hisenda la proposta de dir que és un espai que se necessita, que hi ha una justificació i probablement se faci la permuta, perquè el que no va fer el govern de la Generalitat, encara que no tinga diners, és deixar perdre una inversió de 25 milions d'euros.
que a més ja es diu que el sostre està ple de goteres, perquè s'han gastat els 25 milions d'euros, però, en fi, i del tema de la desaladora, un missatge de tranquil·litat, perquè, evidentment, aquest conveni que es va firmar, que jo també sé que és un conveni marc i que no és interessant per a la nostra ciutat, no s'està complint. Entre altres coses, perquè alguns dels dirigents d'Aquamed estan en la presó. I, per tant, n'hi ha que revisar moltes qüestions. Bé, dir gràcies a tots, però, mire, vaig a dedicar-li la meva última intervenció, senyor Muniesa, perquè, clar, que vostè parli així, en aquest àmbit de cotxe oficial, quan vostè sap exactament del que estem parlant, me sembla tindre un poc menys que vergonya. Un poc menys que vergonya. Un poc menys que vergonya. Perquè tots sabem que es tracta d'un cotxe que estava en la policia, senyor Muniesa, que ja havien fet la proposta de quedar-se'n, que l'utilitza no sols l'alcaldia, sinó a més altres regidors i altres departaments, que el seu cost és zero i la diferència, mira quina és. Desplaçar-se a València amb aquest cotxe suposa un cost mínim, és molt més còmode, senyor Muniesa, veritat, doncs agafar un taxi, veritat, i tot això. O el cotxe propi, efectivament, el cotxe propi, després, efectivament. Mire, senyor Muniesa, jo crec que vostè hauria d'estar una miqueta per damunt d'aixes, perquè vostès intenten confondre la població. Què estan fent pensar? Què estan fent pensar? Què estan fent pensar? Que teníem un cotxe oficial com tenia en el seu moment el senyor Castelló? Amb un conductor a la disposició... Però el tenia, no? Però és que, mire, senyor Muniesa, és que vostè, quan vostès, com li ha recordat el nostre company d'Esquerra Unida, ha parlat, vostès han augmentat el cost del contracte que tenim amb Vodafone per a tindre mòbils d'última generació, que no han tornat, i encara, mire, senyor Muniesa, i encara ni els han tornat ni els han identificat. El nostre està ahí perfectament registrat. Mire, és igual, són patètics. Mire. Vale. Mire. Necessiten, per favor. A veure, senyor Muniesa. Vale, per favor. Vale. Bono. Senyora Bono, al seu lloc. Pablo, senyora Villeira i senyora Bono. Senyora Villeira i senyora Bono, per favor, els crida d'ordre per primera vegada. Està clar que es posa molt nerviós. Bé, a veure, per favor. Està clar que es posa nerviós un tema que ha sigut més que lleig. Mire, n'hi ha un problema, no, és que és un problema greu i no fa falta que l'aclarirem per aclarir. Mire, nosaltres volen callar. Per favor, està en l'ús de la paraula el senyor alcalde. Demane que guarden silenci tots els membres de la corporació. Moltes gràcies. És un tema que, evidentment, és molt pròxim a altres actituds que no mereixen un qualificatiu. Però mire, quan parlem de l'herència rebuda, alguns reben una herència. Nosaltres hem rebut una hipoteca. Més ja li ho he fet conèixer en altres ocasions. Hem de fer-li front a les innombrables xapusses que hem heretat del seu govern. Innombrables. O
efectivament, com ha reconegut, el gasto de 12 milions d'euros del cànon. Per no parlar, senyor Muniesa, de les sentències a les que hem de fer front fruit de la seva negligència. De la seva negligència. Perquè no estem parlant de 4 cèntims. No estem parlant de 4 cèntims. D'acord? Però hi ha una qüestió de les que ha dit que me resulta extraordinàriament difícil de captar. Mire, vostè no se recordarà que va haver un president de la Generalitat que es deia Eduardo Zaplana, que ja hem oblidat, però que va dir que faria un parc, el més gran d'Europa, que tenia 30.000 llocs de treball. 30.000 llocs de treball. Bueno, no cal que vos diga que en estos mesos, justament, estem treballant per a finalitzar-lo, l'any 2016. Estem parlant de l'època de creixement econòmic més important que hi ha hagut a Espanya, principis dels anys 2000. Ja li ho he dit moltes voltes, les 3 empreses, ara n'hi ha 4, de les 4 empreses que hi ha, 3, la llicència les vaig donar jo. Si és que vostès no han donat res. Ni han donat llicències, en 8 anys, que se necessita dir pronte, ni han acabat el parc. L'actitud del PP en el tema de Parc Sagunt supera la indecència de llarg. Jo m'he sentit humiliat cada volta que he hagut d'anar a Madrid i ens han negat el pa i la sal, amb tal de bloquejar Parc Sagunt. Vostè ho sap perquè li ho he dit, com li ho he dit a gent del seu partit, per a veure si eren capaços de fer-los entendre al president de la SEPI i companyia que no podien bloquejar un parc que era el futur de la nostra ciutat. Senyor Muniesa, indecent. Molta vergonya. Per a més, Inri, en l'últim lloc en què ens vam reunir hi havia presidint l'habitació la batalla d'Almansa, que era molt revelador de quin era l'esperit, però ja apareixia com una victòria. No ho dic en broma, era així. I a més els ho vaig fer veure. Com és possible que ens diguen que no sense cap tipus de justificació? És que és molt greu. És que han arruïnat el futur d'esta ciutat. Simplement per una deliberada gestió política anti-Parc Sagunt, que per una mà diuen la joia de la corona i per altra acaben arruïnant-la. Hem avançat més en un any que vostè en 8 anys. Camí de la Mar, hi ha empreses, senyor Castillo, senyor González, Camí de la Mar, hi ha empreses que estan tocant a la porta. Sap què passa? Que Camí de la Mar 2 encara no té llum. 8 anys. És temps, És que no estem parlant de 8 anys, no estem parlant d'una legislatura ni de 2 anys. Empreses que estan tocant a la porta i que ens veiem en l'obligació de donar-nos llicència i de fer totes les gestions amb Iberdrola i amb l'agent urbanitzador per poder acollir aquestes empreses, perquè és un luxe que nosaltres no ens podem permetre. Nosaltres no podem permetre que així vinguin empreses i que per culpa de no haver solucionat els problemes d'abans no es puguen donar una solució. És terrible. Lamento haver d'acabar així, però és que la seva intervenció, senyor Muniesa, m'ha indignat. M'ha indignat, perquè certes coses és normal que discrepem. És normal i és legítim que discrepem. Però quan se parla de política industrial i quan se parla en la nostra ciutat, en què vostè, que pertany a un partit que està representant la marginació indecent de les infraestructures que més necessitem, com és efectivament la connexió ferroviària, el corredor mediterrani, la finalització de tal. Això, mira, és un tema que reconeix des dels sindicats a tots els empresaris. I la prova és que en aquests moments, Parc Sagunt, de moment, i això que hem treballat de valent durant aquest any, encara no està. No me fa ninguna gràcia, senyor Muniesa, que faci aquests comentaris, perquè estem parlant d'una cosa extraordinàriament important, perquè així depèn, així el que fa falta, senyor Muniesa, és que les administracions complisquen les seves obligacions. I ja és consens entre tots els sectors empresarials, sindicals,
socials valencians, que les polítiques que fa el Partit Popular arruïnen els valencians. Ens arruïnen. I com a mínim, i no estic parlant de robar, no estic parlant de robar, no estic parlant de robar. Estic parlant simplement de la gestió d'un partit que en gran mesura és el responsable dels problemes. Parlarem de robar, també podríem parlar, però bueno, això és una altra qüestió que no és el moment. En qualsevol cas, em sembla, senyor Muniesa, que les intervencions del Partit Socialista, de Ciutadans i d'Iniciativa estan molt més en la línia de fer una aportació constructiva i no aquesta lectura que vostè ha fet tan dantesca quan acaba de ser l'alcalde i quan fa, que jo recordo des de l'any 97 que està en este Ajuntament i que sap perfectament que en matèria de política industrial, de creació de llocs de treball, és el resultat zero patatero. Zero patatero. I dit això, vostè no té la paraula, senyor Muniesa, no té la paraula. I dit això, li vaig a recordar que és molt important que siguem més responsables a l'hora de fer determinades intervencions i d'aportar de manera més constructiva, com han fet la resta de grups de l'oposició, perquè quan un no té experiència, quan un no té una trajectòria política com la seva, és fàcil que s'equivoque. Però les seves equivocacions no venen de la ignorància. No venen de la ignorància, efectivament. Sap molt bé el que diu i sap molt bé com ho diu. I no és digne que vostè, que acaba de ser alcalde, faci aquestes afirmacions que són tan fàcils de desmuntar com que la pròpia realitat demostra. Senyor Muniesa, no té la paraula. Entonces, señor Muniesa, li agrairia que fora una miqueta més proactiu i no fas determinades intervencions, perquè la veritat és que venint del partit que venen són bastant difícils de digerir, molt difícils de digerir. Li vaig dir una cosa i li torno a dir, l'altre dia li recordava al seu company Alfredo Castelló. Mire, afortunadament, al País Valencià hi ha un consens més que ampli de quines són les necessitats, de quines són les polítiques que són absolutament urgents per a traure'ns del pou en què ens han ficat. I en aquest nivell, Sagunt és una ciutat molt important. Sagunt és una ciutat molt important perquè és clau per a la recuperació econòmica, no sols, evidentment, al nostre nivell, sinó, evidentment, de tot. I això ho han reconegut des de les administracions autonòmiques i en aquest sentit estan col·laborant. I si hem pogut resoldre aquesta qüestió, a pesar del bloqueig i de les amenaces, és perquè l'autoritat portuària finalment ha posat els diners necessaris per a que se pugui acabar. Lamente, evidentment, que aquesta siga l'última part d'aquesta intervenció, però m'he vist obligat perquè la seva intervenció crec que és absolutament impresentable. A la resta, moltes gràcies i esperem que aquest hagi sigut un debat profitós i que tant per a l'oposició com per al govern suposa una millora en la nostra gestió. Moltes gràcies. S'alça la sessió.